passem al setè punt de l'ordre del dia, que és el debat de totalitat sobre la proposició de llei de drets de les persones gais, lesbianes, bisexuals i transexuals i per l'erradicació de l'homofòbia, la lesbofòbia i la transfòbia. D'acord amb l'article 105.2 del reglament, iniciem el debat amb la presentació per part dels grups parlamentaris proposants. En primer lloc, en nom del grup parlamentari d'Esquerra Republicana de Catalunya, té la paraula l'honorable senyora Anna Simó. Gràcies, senyora presidenta. Consellera, diputades, diputats i tothom que ens acompanya tant aquí a l'hemicicle com a la sala de vídeo, representants del col·lectiu LGBT que tant han lluitat perquè arribés un moment com aquest. Un moment que ha estat una demanda històrica del col·lectiu LGTB de tenir una llei específica de drets i contra la discriminació. Són molts anys de perseguir-ho, molts anys de compromisos, però massa anys sense fer-se realitat. I avui comencem a caminar. Vull recordar, perquè crec que és de justícia, i a mi em fa una especial satisfacció de fer-ho, que es va començar a posar fil a l'agulla des del govern quan en aquest Parlament la consellera Carme Capdevila, en la seva compareixença parlamentària al març del 2007, i l'aleshores secretària de Famílies, Carme Porta, que avui també ens acompanya, en explicar les línies d'actuació d'aquella legislatura el 3 d'abril del 2007, van comprometre's a tirar endavant aquesta llei, que després, de manera immediata, se'n va aprovar la memòria justificativa de l'avantprojecte que aleshores es deia per la igualtat de drets de les persones lesbianes, gais, bisexuals i transexuals i contra la discriminació. El 2008, es va començar a treballar l'avantprojecte, va haver-hi tot un debat territorial, sectorial, aprofundit, que es va enllestir el 2010, però no prou a temps per aprovar-se el govern i anar al Parlament abans que s'acabés la legislatura. Han passat 3 anys i durant la campanya electoral passada del 25 de novembre, l'Associació de Famílies Lesbianes i Gais, el Casal Lambda, la Coordinadora Gai Lesbiana i el FAC van requerir als candidats i candidates en aquelles eleccions a signar un compromís perquè la llei contra l'homofòbia fos una realitat durant el primer any de legislatura, durant l'any 2013. Oriol Junqueras, aquí present, el nostre cap de llista, el va adquirir en nom d'Esquerra Republicana i aquí estem, complint aquest compromís. Vull agrair a totes les entitats LGBT que heu defensat aquesta feina compartida, perquè és vostra, amb tantes entitats, i per comprometre una majoria parlamentària amb la llei. I vull agrair també a les formacions polítiques que avui votaran i votarem perquè continuï la tramitació de la proposició de llei també la seva actitud al respecte. Perquè avui sigui un dia feliç per tanta i tanta gent que avui ens acompanya. Catalunya, i crec que no és cofoisme, ha estat un país pioner a Europa en polítiques LGBT. Ha sigut un referent europeu per polítiques actives LGBT impulsades des de les institucions. I això no ens ho podem pas deixar perdre. I una llei és una peça clau que faltava per desenvolupar totes les actuacions iniciades, per emparar totes aquestes actuacions iniciades i per evitar qualsevol ombra d'inseguretat jurídica. D'actuacions se n'han anat fent, evidentment, i és bo que avui la recordem. La creació el 28 de juny del 2005 del programa per al col·lectiu gai, lesbià i transsexual.
el decret del 26 de juny del 2007 de creació del Consell Nacional de Lesbianes, Gais i Homes i Dones Bisexuals i Transsexuals, un impuls que cal continuar, no ens podem deixar perdre tota aquesta dinàmica pròpia de grups de treball del Consell Nacional. El Pla Interdepartamental per la no discriminació de les persones homosexuals i transsexuals, posant en funcionament per acord de govern el 5 de setembre del 2006. Per tant, cal donar resposta a aquesta demanda històrica del col·lectiu de tenir una llei específica que atorgui drets a les persones LGBT, que contribueix a reduir amb la força que dona la llei l'homofòbia que encara existeix al nostre país, la LGTB-fòbia que encara existeix al nostre país, perquè els avenços i el canvi de visió social que són innegables en relació amb el col·lectiu LGBT que hi ha hagut al llarg dels anys no han eliminat els elements subjacents en el tracte quotidià i el canvi és massa desigual i el canvi és massa gradual. Per tant, com deia, les actuacions fetes són bones actuacions que s'haurien de consolidar i reimpulsar, però cal una llei amb visió de conjunt més enllà dels programes i plans del govern i amb el màxim de suport possible del Parlament. Quin era l'objectiu de partida de la norma? Quin és l'objectiu de partida de la norma que una bona colla de grups parlamentaris hem dut aquí? Doncs desenvolupar i garantir els drets del col·lectiu LGBT, que es col·laborar almenys a construir noves referències de relacions entre homes i dones LGBT i la resta de la societat de la qual formen part, basades en el respecte. El respecte a l'opció sexual, el respecte a la teva vida, el respecte a la vida dels altres, el respecte als drets i evitar, per tant, situacions de discriminació i de violència per orientació sexual, per opció sexual o per identitat de gènere, que són conegudes socialment com homofòbia, lesbofòbia, bifòbia i transfòbia. La proposició de llei busca omplir el buit normatiu existent, garantir el desenvolupament bàsic de les competències que té la Generalitat de Catalunya i complementar la legislació existent d'acord amb l'Estatut de Catalunya i la normativa estatal i europea en matèria de drets i deures de les persones. Per tant, una llei com a eina de canvi, no una llei com la panacea de tot, però sí una llei com una palanca de canvi de la situació per garantir l'aplicació efectiva del dret a la igualtat i la no discriminació reconegut per l'ordenament jurídic, també l'europeu. Vull recordar la resolució del 8 del febrer del 94 del Parlament Europeu sobre igualtat de drets dels homosexuals i les lesbianes de la Comunitat Europea i sobre la igualtat jurídica contra la discriminació de lesbianes i gais, que insta els Estats membres a vetllar per l'aplicació del principi d'igualtat de tracte en totes les disposicions jurídiques i administratives, independentment de l'orientació sexual de les persones, o la resolució del Parlament Europeu sobre l'homofòbia a Europa del 18 de gener del 2006, en què demana als Estats membres que prenguin qualsevol mesura que considerin adequada per lluitar contra la discriminació per raó d'orientació sexual i que protegeixi les persones LGBT contra les expressions d'odi homofòbic i contra violència. I també la directiva 2078 del Consell d'Europa referent a la no discriminació al lloc de treball, en què es recull explícitament l'orientació sexual com un dels motius per la no discriminació. És a dir, Europa ens demana que actuem, Europa ens demana que legislem, i l'aposta del col·lectiu i l'aposta dels grups que signem aquesta iniciativa és de fer-ho en una llei específica contra la LGTB-fòbia. Per tant, avui què fem? Avui la tornem a engegar a caminar, aquesta llei. Avui no és el final, avui és el principi d'un camí parlamentari. Avui la futura llei específica de drets del col·lectiu LGTB i d'erradicació de la LGTB-fòbia continuarà, n'estem convençuts, per aritmètica parlamentària, la seva tramitació. I de nosaltres, de tots els que avui votem a favor d'aquesta tramitació, i del col·lectiu que l'heu perseguit i que l'heu reivindicat i que l'heu treballat durant tant de temps, depèn que sigui una llei de consensos amplis, però sobretot completa, útil i efectiva. La Joana López, abans li he demanat permís perquè em deixés citar-la, que és la vicepresidenta segona del Consell Nacional de Lesbianes, Gais, Homes i Dones Bisexuals i Transsexuals, els que hi éreu ho recordareu, va acabar la seva intervenció
en l'acte que vam celebrar aquí al Parlament el proppassat 21 de maig de commemoració del Dia Internacional contra l'homofòbia, la lesbofòbia i la transfòbia. En la sala, des d'on ara mateix, ens deuen estar seguint tots aquells i totes aquelles que no ens poden acompanyar aquí a l'hemicicle. Va acabar amb unes paraules, la seva intervenció, que vull reproduir per acabar. Ens interpel·lava Joana López, no podrem tenir una societat on regni la llibertat, la igualtat i la fraternitat si les persones LGTB no tenen els mateixos drets que la resta de la població. Per això hem de sancionar tots els actes provocats per l'odi cap al col·lectiu LGTB, ja que és l'única manera d'extirpar l'homofòbia i la transfòbia que tanta discriminació, exclusió i injustícia han causat. Doncs bé, som-hi i a treballar. Moltes gràcies. A continuació, en nom del grup parlamentari socialista, té la paraula l'il·lustre senyor Jaume Collboni. Gràcies, presidenta, vicepresidenta, honorable consellera, diputats i diputades, membres dels col·lectius i associacions LGTB, els autèntics impulsors i pares espirituals, podria dir jo, que avui estiguem, pares i mares espirituals, que avui estiguem debatent aquesta llei. Jo començaré per dir que aquesta és una llei que parla de drets humans. I ho començo a dir mirant els escons de la dreta, que és on segurament trobarem reticències o un obstacle objectiu a l'avenç d'aquesta llei. Estem parlant de drets humans. Com s'ha dit en la intervenció que m'ha precedit, reformes legals en el nostre país, a Catalunya i a Espanya, han obert el camí per la igualtat formal dels homes i dones gais, lesbianes i transsexuals i bisexuals. És cert que s'han fet avenços des del punt de vista formal, però encara queda camí, encara queda molt camí. I és cert que el primer dubte que pot sorgir, que li pot sorgir a molta gent, és si cal aquesta llei. Si és necessària, avui en dia, que hi ha tantes lleis que formalment reconeixen la igualtat, si encara calen lleis com aquesta. I la resposta és sí. I jo posaré dos o tres exemples molt concrets. Avui a casa nostra encara hi ha nens i nenes que quan tornen a casa diuen als seus pares i a les seves mares: mare, a l'escola m'han dit que no puc tenir dues mares. O tornen a casa i diuen: pare, a l'escola, els meus amics o fins i tot algun professor em diuen que no puc tenir dos pares. També està passant avui en el nostre país que molts treballadors a moltes empreses, a sobre de la taula de treball, tenen la fotografia d'un amic o d'una amiga del sexe oposat, perquè no poden dir que són gais o lesbianes a la seva feina perquè els acomiadarien o no els renovarien el contracte. Això passa avui encara a casa nostra amb totes les lleis que formalment reconeixen la igualtat. Però és que, a més, veient comportaments a la vida pública, a l'opinió pública, des dels governs, on de forma tàcita s'avalen aquests comportaments. Quan veiem que, per exemple, l'Ajuntament de Reykjavik denuncia el seu conveni amb l'Ajuntament de Moscou després dels esdeveniments i el comportament del govern rus respecte al col·lectiu LGTB, hi ha una ciutat com Reykjavik que denuncia el conveni només perquè es discrimina i es persegueix els gais i les lesbianes a Rússia. I tanmateix tenim un ajuntament com és l'Ajuntament de Barcelona que, lluny d'això, el que fa és arribar a un acord amb l'alcalde de Budapest, el senyor Terlós, que és un homòfob declarat i que és un antisemita declarat. I no passa res. I no passa res. Però aquesta homofòbia institucional o aquests comportaments homòfobs institucionals també els trobem en algunes manifestacions no ja de la jerarquia catòlica, no entraré en consideracions perquè tothom les coneix, sinó membres de l'actual govern del Partit Popular, que diuen, sense cap tipus d'embut, que les persones, els matrimonis entre persones del mateix sexe senzillament no han de tenir la mateixa protecció que els matrimonis de persones del mateix sexe. O el ministre d'Educació, l'inefable senyor Wert, que continua dient que s'ha d'eliminar el contingut de diversitat sexual a l'assignatura d'Educació per la Ciutadania. Aquestes declaracions
poden ser titllades d'homòfobes, però en tot cas justifiquen després molts comportaments a la vida quotidiana de molts ciutadans de casa nostra. Per això aquesta llei també és necessària. L'homofòbia és l'aversió o discriminació contra les persones homosexuals. Sol implicar odi, hostilitat o senzillament desaprovació. I això, que és una batalla cultural que es fa a partir del combat del moviment LGTB, dels canvis legislatius que s'han impulsat, per cert, des dels governs de les esquerres a l'última dècada, han d'estar complementades per lleis que garanteixin la igualtat material i la defensa contra aquests comportaments homòfobs. Mireu, les darreres dades que hi ha sobre delictes homòfobs, les que hem trobat, parlen del 2010, on a Catalunya es van registrar 50.000 delictes homòfobs. I la mateixa Fiscalia va dir que es calcula que el 94% d'aquestes agressions susceptibles de ser delicte no són ni denunciades. 94%. Doncs bé, per aquest 94% també és aquesta llei. A la gent que estan en el silenci per por, que se senten desprotegits o senzillament que se senten incompresos. Cada cop més països del món inclouen l'homofòbia o qualsevol discriminació per orientació sexual a les lleis de la lluita contra la discriminació i estan catalogats com a delictes d'odi. Delictes d'odi. El propi Codi Penal espanyol, el 95, va incloure com a circumstància agreujant justament un comportament que demostri agressió contra l'orientació o la identitat sexual. Hi ha hagut molts precedents a la nostra història de lleis que han perseguit la diversitat sexual a casa nostra. Ja no parlo només de sistemes totalitaris europeus, que alguns, per exemple, a França, semblen tenir nostàlgia d'ells. Hem vist com a França, com a mostra de que fins i tot un país democràtic amb una democràcia molt consolidada, amb uns valors republicans molt assentats, basats en la igualtat, fins i tot aquests països corren el risc en aquesta onada populista i xenòfoba que recorre Europa, d'emportar-se per davant també els drets dels gais i les lesbianes. I justament, víctima de l'odi, va haver-hi alguns activistes, i volia fer un esment específic, el senyor Meric, que va encapçalar una manifestació petita, molt limitada, contra la manifestació que va fer la dreta i l'ultradreta que aquests dies ha ocupat els carrers de París i de França en contra del matrimoni igualitari. I ell, que volia denunciar l'odi, va morir víctima de l'odi. I això avui encara està present a Europa. I per això és necessària, aquest és un altre motiu pel qual són necessàries lleis com aquestes. S'ha recorregut, deia, molt camí a la lluita per la consecució de la igualtat plena de tots els ciutadans i ciutadanes, independentment de la nostra identitat sexual. Aquest camí que va començar, ho ha dit abans la portaveu d'Esquerra Republicana, amb els programes específics del govern d'Esquerres, amb la Constitució del Consell Nacional, amb la llei de matrimoni igualitari del 2005, amb les lleis d'adopció, tot aquest conjunt de lleis que efectivament han tingut un impacte molt positiu a la vida quotidiana de molta gent, però jo diria que ha tingut més resultat a molta gent que no l'ha afectat directament. Segurament els beneficiaris directes d'aquestes lleis són 50-100 mil persones a tota Espanya. Però tanmateix, els efectes pedagògics, els efectes polítics i de canvi cultural que han provocat en el nostre país són històrics. Són històrics des del punt de vista de la normalització i de la visibilització del fet gai, lesbià i transsexual. El contingut d'aquesta llei té molt a veure amb la vida quotidiana de molta gent del nostre país. Té a veure amb l'educació i amb com conèixer la diversitat i respectar la diversitat sexual també a l'educació, tant a l'ensenyament mitjà com a l'universitari. Té a veure amb àmbits com l'esport, on normalment s'obvia la discriminació que encara avui es pateix i es produeix d'una forma molt aclaparadora. Té a veure amb els continguts dels mitjans de comunicació, del tractament que en fan del tema o de la pròpia publicitat. Té a veure amb la salut. Té a veure amb la salut i amb els protocols específics que requereixen en alguns col·lectius, com per exemple les persones transsexuals. Té a veure amb l'acció social i d'aquells col·lectius que dins del col·lectiu LGTB
tenen una doble discriminació perquè són joves, perquè són immigrants, perquè procedeixen del món rural o perquè són gent gran i pateixen aquesta doble discriminació. Es parla de l'àmbit laboral, on efectivament a vegades senzillament no es contempla la possibilitat amb alguns convenis, amb algunes lleis, que es produeixen fets diversos de famílies diverses que haurien de tenir els mateixos drets. I es fa una especial referència a les persones transsexuals, segurament les grans oblidades de les reformes legislatives. Encara hi ha qui creu que una persona transsexual és un home que vol ser una dona. I obliden que són dones, o són dones atrapades en cossos d'homes. S'obliden que aquestes persones necessiten tractaments especials i específics perquè tenen una identitat que és la que ells senten i que és la que ha de ser respectada per l'administració. Aquesta llei contempla una clàusula molt important, la clàusula de no discriminació que ha d'informar el conjunt de l'ordenament jurídic a Catalunya, que ha d'informar el comportament de totes les administracions públiques i també dels ciutadans privats. És una llei que contempla, a més, mecanismes d'aplicació i de garantia del compliment de la llei a través d'un servei d'atenció integral i de l'òrgan rector de les polítiques LGTB, que serà el Consell Nacional. I una cosa no menor, que és la visibilitat o la visibilització portada a la llei. I això què vol dir? Doncs que aquí ha d'haver-hi un observatori del tipus que sigui estadístic, i ho veurem en la tramitació de la llei, que analitzi l'evolució efectiva dels fets homòfobs que tenen al nostre país, perquè com que això no es coneix, perquè no hi ha una sistematització en el seguiment d'aquestes dades, desapareix. I quan desapareix és quan es veu o quan es crea la falsa il·lusió de que no hi ha problemes de discriminació en l'àmbit LGTB. Si tenim aquestes dades que s'han de sistematitzar, podrem fer previsions per planificar polítiques públiques. Podem conèixer l'evolució de l'homofòbia en el nostre país. Podem saber quantes agressions, denúncies o sentències s'han provocat o s'han produït a l'entorn d'aquest tema. No tenir aquestes dades contribueix a invisibilitzar el problema de l'homofòbia. Som conscients de les reserves mentals i fins i tot explícites que es produiran avui en aquest Parlament. Però quan parlem, insisteixo, quan parlem d'homofòbia estem parlant de drets humans. De drets humans que afecten el conjunt dels ciutadans, sigui quina sigui l'orientació sexual. Perquè aquests patrons de comportament que hem heretat per la cultura i per les religions ens afecten a tots i ens han estat imposats a tots, independentment de la nostra orientació sexual. I, per tant, no és una qüestió només dels gais, les lesbianes i els transsexuals, és una qüestió que afecta el conjunt dels ciutadans. Per tant, i per acabar, presidenta, des d'aquí el nostre reconeixement al moviment LGTB per haver persistit i insistit en que aquesta llei es dugués a terme. Com s'ha dit abans, va ser un compromís electoral del meu partit també i del nostre candidat Pere Navarro de defensar aquesta proposta, però ha estat gràcies a vosaltres, a vostès, que hem arribat en aquest punt per entendre que la lluita en favor d'aquests drets no només és la lluita reivindicativa, sinó la capacitat de proposta, i aquesta llei és una proposta, per la maduresa del moviment, perquè ha sabut mantenir la unitat en un moment clau, i això ha fet possible que avui estiguem debatent aquesta proposta de llei, i perquè, en definitiva, el nostre objectiu, que compartim amb el moviment, és el de construir aquesta societat justa d'homes i dones lliures, iguals, i aquesta llei és un pas més. Gràcies. En nom del grup parlamentari d'Iniciativa Verds, Esquerra Unida i Alternativa, té la paraula l'il·lustre senyora Laura Massana. Moltes gràcies, presidenta. Arribem avui, un dia històric, així ho he dit al tuit, a la presa de consideració, primer pas de la llei que ha estat fruit de la lluita, la perseverança del moviment LGTB, de les entitats i persones que socialment han empès a crear consciència social davant l'homofòbia i la transfòbia, com també han empès altres lluites i altres igualtats que avui ens acompanyen des d'aquí, des d'una altra sala i també suposo que des de les seves cases, si el debat és que es fa. Una lluita per la que milers de persones han patit persecució i repressió. Molt sovint
i per això és tan important que estiguem aquí, persecució i repressió institucional. Al llarg de la història, i avui s'ha esmentat, que desgraciadament encara es pateixen en països del món i també a Europa. Van ser les entitats les que van empènyer la modificació del Codi Civil per la Igualtat de Drets i el Matrimoni Igualitari, les que van empènyer l'aprovació de la Llei d'Identitat de Gènere i que avui lluiten encara per corregir les mancances. I són avui les entitats, el moviment associatiu que ha posat aquesta llei a l'agenda, que l'ha treballat, que ens ha impulsat, que l'ha debatut, que l'ha escrit, que l'ha reclamat, i per això som aquí. Moltes gràcies. Ho portàvem molts com a proposta en el programa i els nostres caps de llista van tenir el compromís, però l'empenta ha estat decisiva i jo crec que serà decisòria. Dèiem això, que més enllà del matrimoni, del que hem comentat, dels avenços en decrets, els grups de treball, el Consell Nacional, queda molt per reconeixement legal dels mateixos drets. No és una vareta màgica la llei que canvia la realitat de la nit al dia, perquè per canviar, i per això és important la política, calen polítiques que modifiquin conviccions, condicions socials i culturals per convertir la igualtat legal en igualtat efectiva, per convertir la igualtat legal en igualtat real. Les dones, que també han lluitat i hem lluitat pels nostres drets, ho sabem prou bé. Fa molts anys que teòricament vam aconseguir que les lleis reconeguessin els mateixos drets a homes i dones, però avui encara persisteixen desigualtats, discriminació i violències, i per això seguim lluitant per erradicar-les. Per això, malgrat que alguns no ho vulguin reconèixer, existeix avui discriminació cap a les persones homosexuals. Encara avui existeix recel davant mostres d'afecte entre dues persones del mateix sexe, davant maneres d'estimar diferents a l'heterosexual, davant identitats de gènere diferents a les tradicionalment concebudes. Molts ho perceben a diari i són diversos els informes i estudis que ho constaten. Recomano l'Observatori, que va estar silenciat, però va al document de Mediacat, de l'anuari Mediacat.cat, on es veuen les diferents denúncies que no progressen, on es veu la negativa d'algunes clíniques per no fer el tractament de salut de les persones amb VIH. Per tant, què fem? Teníem tres possibilitats: atacar el problema o mirar cap a una altra banda. I això és el que em referiré. Perquè davant d'aquesta realitat hi ha tres opcions. Dir de paraula, a voltes per quedar bé, que tu poses a l'homofòbia i a la transfòbia, però no fas res, només ho dius, no la combats, o fins i tot amb paraules i amb fets alimentar, i això també està passant, que existeix la discriminació, i això ho han fet els mateixos que es van oposar a la igualtat de drets, que es van oposar al matrimoni igualitari. És possible i s'oposaran avui a que el Parlament legisli per combatre la discriminació cap a persones homosexuals. Els mateixos que van perdre la batalla contra el matrimoni igualitari. Socialment, políticament, i ja que tant els agrada, el constitucional. Però avui també perdran i es quedaran sols, espero, perquè puguem tramitar aquesta llei. N'hi ha d'altres que s'oposen a l'homofòbia i la transfòbia i que tenen la voluntat de legislar per combatre-la. Però voldríem fer-ho diluint la problemàtica, desdibuixant-la i no fent-la explícita. No es poden fer, això no es pot fer, no es poden fer com alguns pretenen les mateixes polítiques per atacar discriminacions de tipus i orígens molt diferents. Té el mateix origen, parteix de la mateixa creença la discriminació cap a la gent gran que cap a les persones homosexuals i transsexuals? Clarament no, no tenen res a veure. Existeixen moltes discriminacions, però tenen diferents causes i procedències diferents i, per tant, si realment el que volem és combatre-les, haurem de fer-ho amb polítiques efectives. És la moció. Polítiques efectives i cal i és necessari que aquestes siguin abordades de manera específica i concreta. Així doncs, els que d'aquestes tres opcions sí que volem combatre allà on som, des d'on som, l'homofòbia i la transfòbia, som conscients que l'única manera d'acabar-ho és atacar-la des d'aquesta arrel que la produeix. I per això és imprescindible la llei, una llei pròpia. I avui estem aquí reclamant que això sigui possible. I de fet, i entenem que el propi Estatut de Catalunya ens hi obliga i ens hi emplaça a fer polítiques en aquest sentit. En el capítol de principis rectors, a l'article 4.8, estableix que les administracions públiques hauran d'impulsar polítiques contra qualsevol tipus de discriminació, també per orientació sexual i identitat de gènere. Una cosa bona de l'Estatut que no ha estat retallada i una cosa reivindicada també pel meu grup parlamentari. Els drets de les persones i la felicitat de les persones. Per tant,
El text que tenim és una llei completa per nosaltres, amb finalitat clara: promoure les condicions per tal que els drets de les persones lesbianes, gais, bisexuals i transsexuals, així com els grups dins dels quals aquests s'integren, siguin reals i efectius. Per tant, la llei abasta tots els àmbits de la vida quotidiana de les persones, i aquests àmbits és on es produeix la discriminació cap a les persones lesbianes, gais, transsexuals i bisexuals. Per tant, posa molt èmfasi, per exemple, i a nosaltres això ens sembla molt potent i molt interessant, la qüestió de l'educació com un espai primordial per atacar-ho. Estableix els currículums educatius i els projectes educatius de centre hauran d'incorporar el respecte a la diversitat afectiva i sexual, així com mesures per fer-la efectiva. Parla dels equipaments culturals que hauran d'incorporar materials i publicacions amb contingut LGBT. No podem parlar d'absència de discriminació si en els mateixos equipaments públics es fa invisible la realitat diversa, afectiva i sexual. I ens sembla important. Les polítiques de prevenció davant la discriminació, sobretot per protegir els menors del risc de suïcidi i autolesió que està succeint. I també a les persones grans, com esmentava abans el diputat que m'ha precedit. També es posen i es proposen mesures per la discriminació laboral. I una cosa molt important: la protecció a la família. La família i les famílies, avui tan amenaçades, però per la falta de democràcia i per la tallada de drets generals, també estan contemplades en aquesta proposta de llei. Per tant, els grups que sempre invoquen per la protecció de la família farien bé de votar aquesta llei, perquè la llei fa una bona defensa de les famílies i de la seva diversitat, és clar. És també important el títol en referència a les persones transsexuals, assegurant que siguin tractades amb el nom de gènere amb el que s'identifiquen i es puguin acollir a aquesta llei sense que sigui necessari cap diagnòstic de disfòria de gènere. I lògicament la llei el que pretén ser és efectiva. I algú em comentava: home, aquí hi ha sancions. Doncs clar, amb una llei hi ha sancions, perquè la llei s'ha de complir. Les sancions són una garantia per als incompliments. Es fixa l'obligació de dotació pressupostària. Això em sembla també molt important. En un moment en què no tenim pressupost, en aquest país i a l'Estat espanyol s'han fet moltes lleis molt potents en la recerca de la igualtat i que eren lleis importants, però que no han pogut desplegar-se perquè no tenien pressupost. Esperem que aquesta llei, quan passi el tràmit, pugui estar dotada d'un bon pressupost per poder-la dur a terme. Com tantes coses, si no és així, es podria convertir en paper mullat. I per tant, en aquesta lluita hi estem emplaçats tots i totes que avui defensarem la llei. Per acabar, esperem i desitgem que puguem tractar aquesta llei en una ponència, però per part del nostre grup sense cap voluntat d'esmenar-ne ni una coma. L'Eugeni Rodríguez va dir un dia, els primers dies que discutíem quan entraria la llei, va dir: és la llei ideal. I jo li compro, és la llei ideal. Per nosaltres ni una coma ni un punt, a no ser que millorés. Després, doncs, bé, que millori. Restem, doncs, a la disposició una altra vegada per poder-la fer, perquè el que pretén és aquesta garantia de drets de les persones. I el que volem, sobretot, és que aquesta llei suposi més llibertat, més felicitat i assolir la igualtat real i efectiva. Podria dir: ens veiem a la Bata. La Bata Guatiner és un local que va ser atacat l'altre dia, justament els dies dels fets de Stonewall, just el dia abans, doncs, del dia de l'orgull gay. Un crasso error, que es diria, però et sembla que avui hi ha una cita si la llei es aconsegueix tramitar. Ho faré també. Però vull ser seriosa també per acabar. Deia Mandela: ser lliures no és només deslliurar-se de les pròpies cadenes, sinó viure en una forma que respecti i millori la llibertat dels altres. Apliquem-nos, doncs, aquesta màxima. Moltes gràcies. En nom del grup mixt té la paraula el senyor David Fernández.
Bona tarda. Gràcies a totes i a tots. Un agraïment, tres apunts i una reflexió. El triple agraïment a vosaltres, de Stonewall, el 1968, als Països Catalans d'avui, per tants anys de lluita, de resistència i de trajectòria. Gràcies per fer d'avui un dia històric. Després de segles de discriminació i de persecució, que seria llarg avui explicar aquí, des dels camps nazis fins a la llei de vagos y maleantes, fins a les polítiques neocon, que avui atien diferents expressions d'odi. Gràcies també per fer-ho a més amb la feina feta. La feina ja és feta, la feina és vostra i la feina ja està aquí, i és aquesta proposició de llei que conjuntament amb Iniciativa, avui ja amb el PSC i amb Esquerra Republicana hem presentat conjuntament. Molt ràpidament sobre la pròpia llei, perquè avui tenim, enmig de tantes males notícies quotidianes, l'oportunitat de ser un país pioner que legisli de forma integral sobre els drets de les persones gais, lesbianes, bisexuals i transexuals i que avanci en l'erradicació de l'homofòbia, la lesbofòbia i la transfòbia vigents encara avui a la nostra societat, com ara s'hi referia la Laura amb l'assalt policial a la bata del Guatiner en la vigília del 28 de juny. Per nosaltres no només és important la pròpia llei, sinó també com s'ha fet la llei, el que preveu aquesta llei, aquesta proposta de llei, perquè també entra en l'àmbit de la democràcia que li cal a aquest país en el segle XXI. No és només fer una llei, sinó que a més s'apliqui i es materialitzi, una llei que sigui real, que sigui factible, que sigui aplicable. I pensem que el fet que incorpori la participació ciutadana directa dels moviments socials implicats i dels activistes, que reconegui la imprescindible coordinació transversal de les polítiques públiques i de l'acció de govern i que obri les portes a la nostra via d'atenció integral és imprescindible, com imprescindible és que obri d'una vegada per totes també les portes i les finestres de les escoles i de les aules. Parlem de discriminació, d'odi, de violències, i quan es va formular la declaració dels drets humans i es presentava el 1948, es deia que si la guerra naixia en la consciència dels homes, era en la consciència dels homes on s'havia d'eliminar. I avui hem de dir el mateix amb la homofòbia, la lesbofòbia o la transfòbia. Per tant, pedagogia, educació en valors com a estri fonamental pel respecte a la diversitat sexual i afectiva, i que tots i totes, des del primer moment, entenem i gaudim que cadascú estima lliurement com vol. Quatre, perquè recuperem el nom exacte de les coses i no posem típics i no ens amaguem de realitats concretes. Allò absent durant tants anys, allò discriminat secularment, allò marginat, allò silenciat, avui recupera el nom exacte d'homofòbia, de lesbofòbia, de transfòbia i visibilitzem en comptes de silenciar. Per tant, a odis i violències específiques, respostes específiques. Finalment, també, sumant-nos a un desig que s'acaba d'expressar ara mateix, nosaltres tampoc no tocaríem ni una sola coma de la proposta, no pensem retallar aquesta proposta de llei i, per tant, no tocaríem res, també, si no fos per dotar-la de millors instruments, de més protecció i per anar molt més enllà. I aquesta és una demanda explícita atenent a una nova forma d'entendre la democràcia, on també els protagonistes, el moviment gai i lesbià, que porta tants anys lluitant per arribar fins aquí, ha fet la proposta. Per tant, esperem que no es tonqui especialment la intervenció en l'àmbit educatiu i la participació ciutadana directa. El senyor Collboni ha citat les dades de la Fiscalia, l'Observatori contra l'Homofòbia parla de 327 denúncies a l'últim informe, al carrer, als jocs públics, als serveis públics de l'administració, a l'àmbit laboral o a les xarxes. Podríem seguir parlant, però avui, en nom de la CUP, Alternativa d'Esquerres, hem decidit celebrar un dia històric amb les paraules i una mirada llarga i fonda que encara avui ens interpel·la. Són les paraules d'un jutge, pronunciades l'octubre del 2011 al Parc de la Ciutadella, però no aquí. Pronunciades on van matar a la Sònia. A vegades les coses han estat dites i no cal inventar-se noves, simplement recordar-les i revisitar-les. Per tant, amb la vènia us llegiré el que va dir un jutge, el que va instruir el cas de l'assassinat de l'estimada Sònia ara fa dos anys al Parc de la Ciutadella. I diu així, un jutge que exercia a Barcelona
i avui està a Andalusia i al que li estem infinitament agraïts per aquestes paraules, obro cometes. Dies enrere vaig rebre una trucada de telèfon de Joan Carles Molinero convidant-me a un acte d'homenatge a Sònia. No ho vaig dubtar. No havia dubtat que Sònia Rescalvo Zafra va ser brutalment assassinada a la nit del 6 d'octubre del 1991 per Isaac Pérez Frutos, Héctor Pérez Frutos, Pere Alsina, David Perlade, Andrés Pascual i Oliver Sánchez en aquest parc de la Ciutadella i deixaven en cova a la seva amiga Doris i sec a Miquel. Recordo amb el cel propi d'un molt jove cos policial, els Mossos d'Esquadra, es va instruir el procediment penal, es va esbrinar quins van ser els autors i van ser condemnats, no sense patir abans el procediment judicial nombroses dilacions. Suposo que per la natura d'aquests delictes, la motivació dels quals ve precedida per l'odi a les persones per identitat sexual, en part per la contínua banalització dels atacs minimitzats a aquestes persones i en part per una manca de sensibilitat davant els menyspreus dels principis universals d'igualtat i no discriminació. Sònia i els seus amics van ser la diana d'aquells autors dels delictes d'odi. Van ser intencionadament seleccionats per motiu d'intolerància, per prejudicis i animadversió a la seva orientació sexual i indigència. Se'ls va infligir un immens dolor físic i emocional i es va atemorir a tot un col·lectiu, enviant a tots els membres del grup al que pertanyien les víctimes un potent missatge d'amenaça i intolerància. L'expressió violenta d'aquells prejudicis van esdevenir agressions, lesions i assassinat. Avui només voldria atonar-me en una sola pregunta. Per què recordar Sònia? Per arrencar sentiments de solidaritat amb les víctimes i d'indignació amb els botxins. També perquè recordant no repeteixi la història, perquè qui oblida la història està condemnat a repetir-la. Recordar té una fundària específica. És un memorial que té quelcom de sagrat. I és així perquè la memòria està dotada d'una força capaç d'operar retrospectivament la salvació de la víctima. La memòria salva. La memòria, a diferència de les ciències històriques o el dret, permet obrir expedients que s'havien donat per tancats. Què vol dir això? Doncs que la memòria pot mantenir vius drets o reivindicacions que per al dret han prescrit o estan saldats. Per al dret i cap l'oblit. Per a la memòria les preguntes són més fortes que les respostes i les preguntes romanen malgrat fallin les respostes. Tenim l'obligació, d'una banda, de donar vida als morts i fer-los justícia. I amb aquest acte, rememorant el mal i el record dels drets dels vençuts, evitem que mai prescriguin, ja que, del contrari, res impediria que el crim es perpetuï. Recordar seria, aleshores, fer present la pregunta de la víctima no sols per a fer-la present, per mantenir l'expedient obert, sinó i, sobretot, perquè en aquell record mateix ens juguem la possibilitat mateixa de la resposta. En efecte, el record de l'assassinat de Sònia és el record de sofriments passats, d'injustícies perpetrades, de drets pendents. L'àmbit on la memòria desplega totes les seves virtuts és en el dels mals i dolors causats per l'home. Què significa recordar els drets de les víctimes que van patir injustícies en el passat i que van morir com a conseqüència d'elles? Què significa reivindicar avui els drets pendents, els drets no saldats encara? Què ens volen dir els supervivents d'aquella nit del 1991 al parc de la Ciutadella, quan recordem els seus sofriments i els de qui van morir aleshores? Les injustícies causades per l'home no afecten només els corresponents botxins, sinó a l'home actual. En ser coses d'homes i dones ens afecten plenament i és a l'home d'avui a qui se li exigeix respostes, a l'home i a la dona. En aquest cas, respostes a l'assassinat de Sònia Rescalvo Zafra. Per tant, abans de donar un nou pas, tenim responsabilitats concretes. Sònia va patir, va ser assassinada, víctima d'una injustícia. També patia pobresa, de la qual no se'n pot parlar sense relacionar-la amb un atemptat contra la igualtat originària dels homes i les dones. I per això és injust, és a dir, perquè va ser el resultat de l'acció humana. La justícia a la Terra difícilment bastarà per fer justícia als morts, però només s'aconseguirà en la Terra si cada generació present coneix i assumeix les seves responsabilitats. Per allò nostre, en aquesta ocasió, és tornar i retornar a la pregunta inicial. Quin interès tenen les víctimes per ser recordades? L'interès consisteix, essencialment, en trencar la lògica letal de la història, en interrompre la marxa catastròfica de la història, en evitar que la història, un cop més, es repeteixi, en evitar que la història sigui repetida. És poc, segurament, si ens atenem al destí individual de la víctima. No és poc. No és pas poc si ens atenem al pes de la responsabilitat que aboca sobre les consciències de les generacions actuals i futures sobre la nostra pròpia consciència. Desactivar tots els camins polítics, tots, filosòfics i científics, que van dur a aquells esdeveniments i pels quals, tanmateix, no hem deixat de transitar avui. Actes com aquest
Parèntesis, lleis com aquesta, d'homenatges futurs a totes les Sònies del món, mai han de ser abandonats ni ens han d'abandonar. Sònia i les víctimes de l'homofòbia, com ella, ens exigeixen un record per memòria i justícia. Tanco cometes. Gràcies a vosaltres. Va per tu, Sònia. Sònia i nosaltres, que som els teus, mai més enlloc contra ningú. Estima com vulguis. A continuació, per la defensa de l'esmena a la totalitat presentada pel grup parlamentari del Partit Popular de Catalunya, té la paraula la il·lustre senyora Dolors López. Moltes gràcies, presidenta. En primer lloc, vull deixar molt clar que la nostra esmena a la totalitat no respon a una posició contrària al dret de les persones lesbianes, gais, bisexuals i transexuals. Tot al contrari. El nostre més absolut respecte a la diversitat afectiva i sexual i el nostre desig i la nostra voluntat és la de garantir els seus drets i evitar qualsevol situació de discriminació que puguin patir. Una discriminació que som conscients pateixen encara i que, malgrat que s'ha avançat molt en el reconeixement social, malauradament s'està lluny d'una normalització plena que és el seu objectiu, però que també ha de ser l'objectiu compartit per tota la societat. I la pregunta òbvia que alguns es faran és per què, si estem d'acord en l'objectiu d'aquesta llei, per què ens oposem a la tramitació de la mateixa presentant una esmena a la totalitat. Pues mirin, perquè creiem en la llibertat sexual i en què la condició sexual forma part de la intimitat de la persona, perquè creiem que aquesta llei pot estigmatitzar el col·lectiu i després, en tot cas, entraré a analitzar alguns articles de la mateixa. Perquè aquest problema s'ha de tractar des de la normalitat, perquè no podem fer una llei per tots i cadascun dels col·lectius susceptibles de que se vulnerin els seus drets. I finalment, perquè el nostre marc normatiu, aquí ja s'ha dit, obliga els poders públics a vetllar per la no discriminació. Ja tenim les lleis, ja tenim la normativa legal. El que cal fer és complir-la, el que cal fer és fer-la complir. I faré un breu repàs per la legislació. Hi ha una protecció a nivell europeu, resolució del 8 de febrer del 94 sobre la igualtat de drets d'homosexuals i lesbianes i contra la discriminació. La resolució també del Parlament Europeu sobre homofòbia a Europa. La directiva del Consell d'Europa referent a la no discriminació. La normativa legal al nostre país, a la nostra Constitució, també parla d'aquesta qüestió a l'article 14 de la Constitució quan diu que los españoles son iguales ante la ley sin que pueda prevalecer discriminación alguna por razón de nacimiento, raza, sexo, religión, opinión o cualquier otra condición o circunstancia personal o social. Però en el nostre marc normatiu també tenim el Còdic Penal, el Còdic Penal en el que es tipifica com a delicte la discriminació per motius d'orientació sexual. I ho tenim a l'article 510, que estableix que los que provocaren a la discriminación, al odio o a la violencia contra grupos o asociaciones por motivos racistas, antisemitas u otras referentes a la ideología, religión o creencia, situación familiar, la pertenencia, etcétera, etcétera, serán castigados con la pena de prisión de 1 a 3 años y multa de 6 a 12 meses. El nostre Còdic Penal també estableix
i parla dels delictes contra els drets dels treballadors per discriminació davant d'un treball per l'orientació sexual. Estableix també i tipifica els delictes de lesa humanitat. També estableix circumstàncies que agraven la responsabilitat criminal. El nostre Estatut, l'Estatut d'Autonomia de Catalunya, també al seu article 40.7, parla de la protecció de les persones i de les famílies. L'article 48 també diu que els poders públics han de promoure la igualtat de totes les persones amb independència de l'origen, la nacionalitat, el sexe, la raça, la religió, la condició sexual o l'orientació sexual. Per tant, no podem dir que no hi hagi una llei contra la no discriminació. Tenim un marc normatiu que avala la no discriminació d'aquest col·lectiu, i això no solament ho dic jo, no? Això ho va dir una persona, un jutge, aquí algú de vostès també ha parlat d'algun jutge, jo parlaré del jutge de l'Audiència Nacional, Fernando Grande Marlaska, jo crec que una persona prou autoritzada per parlar d'aquestes qüestions, entre altres raons perquè va declarar la seva homosexualitat, i va dir textualment, Espanya està en la cúspide de l'ordenamiento jurídico. I va dir, la ley española es más avanzada en los derechos de los homosexuales que la realidad social. En aquest cas, sol passar normalment el contrari, en moltes qüestions, en aquest cas la llei va per davant de la realitat social. Per tant, avala, el jutge gran de Marlaska, avala el fet que la nostra legislació garanteix els drets dels col·lectius. Hi ha hagut una evolució molt important a Espanya i, per tant, també a Catalunya. Han passat d'una època en què es perseguia la homosexualitat, això és així, és cert, a una democràcia que consagre la igualtat davant la llei. L'any 1986, Espanya entra a formar part de la Unió Europea, un nou marc polític i legislatiu de referència on la igualtat es converteix en un valor a l'alça i que legitima la regulació de nous drets sexuals. I aquesta és la situació en la que ens trobem actualment. Per això no veiem la necessitat d'una nova regulació específica, concreta i intervencionista, com després analitzaré. Aquesta proposició l'han presentat 4 grups parlamentaris que m'han precedit en l'ús de la paraula. Esquerra, PSC, Iniciativa i la CUP. 3 grups que no l'hem signat. El grup parlamentari del Partit Popular, Convergència i Unió i Ciutadans. Només nosaltres, només el grup parlamentari del Partit Popular ha presentat esmena a la totalitat. Ciutadans, és lògic i coherent que no ho hagin fet, són la marca blanca del PSOE a Catalunya i, per tant, comparteixin criteris, podien inclús signar perfectament la proposició de llei. Convergència, rehén, en mans d'Esquerra Republicana, principal partit promotor d'aquesta iniciativa, no té més remei que seguir les recomanacions del govern a l'ombra. Però Unió mereix un capítol a part en aquest anàlisi i respecte a aquesta llei de la que estem parlant. Alguns, demano respecte i silenci, alguns dirigents d'aquest partit, d'Unió Democràtica de Catalunya, i quan dic dirigents em refereixo no a diputats, per dir d'una forma col·loquial de a peu, no, sinó que em refereixo inclús a algun conseller, càrrecs de responsabilitat dintre del partit, ens han demanat insistentment, evidentment en privat, que presentéssim esmena a la totalitat per poder pressionar Convergència, perquè ells volien presentar l'esmena a la totalitat, però sembla que Convergència no estava massa d'acord. I nosaltres l'hem presentat, no perquè ens ho demanés Unió, sinó perquè ho han fet des del nostre propi convenciment. A nosaltres ens podia resultar molt còmode no fer-ho, no fer res i passar de puntetes com han fet ells. Però en política no s'està per comoditat, s'està per fer el que un creu que és el correcte, per defensar principis i conviccions. Nosaltres no tirem la pedra i amaguem la mà.
perquè en política s'ha de defensar les conviccions i no val aquella frase del Groucho Marx que va dir tenim uns principis, si no t'agraden els puc canviar. Senyors d'Unió, encara tenen una oportunitat de fer allò que realment pensen i el que vol el seu electorat, els seus votants. A sotmetre a votació una esmena a la totalitat. Tenen l'oportunitat de votar que sí o fer novament el mateix, tirar la pedra i amagar la mà. Aquesta és la política que practiquen últimament, quan el senyor Duran Lleida diu que en la pràctica del procés sobiranista no hi ha res, o quan diu que Esquerra no té ni idea de governar. Bé, si ho recordeu, ho va dir d'una manera, diguem, més contundent. Però després demana disculpes i torna al redil perquè segurament fora fa molt fred. Fins ara he parlat de qüestions generals, però sí que m'agradaria, en els 5 minuts que em queden, fer alguns comentaris respecte al contingut d'aquesta proposició de llei. Crec d'entrada que és una llei molt intervencionista, que contemple com a obligatorietat qüestions que haurien d'estar, en tot cas, com a recomanacions. I ficaré algun exemple. Article 14. Cultura, lleure i esport. Apartat A. Donar suport a certàmens culturals i esportius que incorporin especialment la temàtica LGBT a Catalunya. Jo crec que a Catalunya hi ha molts col·lectius que estan discriminats, els discapacitats, els immigrants, etcètera, etcètera, etcètera. Hem de donar suport a certàmens culturals i esportius no perquè incorporin una determinada temàtica, sinó per la seva qualitat o pel seu interès. Article 16, tema de salut. Apartat I. Incorporar en el sistema sanitari l'atenció integral a persones transsexuals, transgèneres i intersexuals, definint els criteris d'accés tant al tractament hormonal com a la intervenció quirúrgica. En aquests moments, això és senzillament una utopia. En una situació econòmica com la que estem patint, cal prioritzar. I quan hi ha ciutadans que estan esperant mesos per una operació, per un trasplantament, del qual depèn la seva vida, crec que s'ha de prioritzar. Quan la sanitat està patint retallades, hem d'establir prioritats. I l'últim exemple és en el que estic més en desacord, no? o que veig més utòpic, o que no comparteixo. No? L'article 20 parla de la implantació de mesures per l'ocupació. I en el seu apartat B diu implantar progressivament índexs d'igualtat que tinguin en compte la realitat LGTB dins del sector públic i fomentar la seva implantació dins del sector privat. Estan proposant quotes? Estan proposant que es contracti a una persona no per la seva vàlua o la perícia professional, sinó per la seva condició sexual? La condició sexual forma part de la intimitat d'una persona. I em sembla un atemptat contra la llibertat que una persona tingui que manifestar la seva condició sexual per accedir a un lloc de treball. Aquesta suposada discriminació positiva és una autèntica vulneració de drets. Va contra la igualtat, es carrega l'esforç, es carrega el mèrit. La igualtat no s'assoleix amb discriminació i nosaltres hem defensat sempre aquest criteri. I no solament amb aquesta qüestió, nosaltres sempre hem dit des del nostre grup parlamentari, des del nostre partit, que no estem d'acord amb les quotes, amb la paritat. Jo, com a dona, no vull estar en una llista electoral per cobrir una quota pel fet de ser dona. Jo vull estar en una llista electoral per la meva vàlua i perquè així es consideri. I els recordo, per acabar, el que he dit al començament de la meva intervenció, que vull que sigui també el final perquè quedi clara la nostra postura. El nostre desig i la nostra voluntat és garantir els drets d'aquest col·lectiu, però no considerem que els drets d'aquest col·lectiu quedin garantits amb aquesta llei. Nosaltres volem evitar qualsevol situació de discriminació, però no tal i com es planteja
amb aquesta llei. Per això, per aquests motius, hem presentat l'esmena a la totalitat. Moltes gràcies, presidenta. Moltes gràcies, senyora diputada. A continuació, per fixar la seva posició, té la paraula, en primer lloc, en nom del grup parlamentari de Ciutadans, la il·lustre senyora Inés Arrimadas. Gracias, señora presidenta. En primer lugar, me gustaría dar la bienvenida a vuestra casa y saludar a los representantes de las diferentes entidades y colectivos de LGTB que hoy nos acompañan. Y desde Ciutadans sabemos que hoy es un día muy importante para vosotros, pero también para todas las personas que llevan muchos años trabajando por la igualdad efectiva de las personas y, en concreto, por la igualdad en función de las diferentes orientaciones sexuales. Y es cierto que no podemos negar que hemos avanzado mucho en Cataluña y en el resto de España. Hemos avanzado en la normalidad y en el respeto y en el conocimiento hacia nuevas orientaciones sexuales. Yo creo, sinceramente, que hace unas décadas sería impensable que un día como hoy pudiéramos estar tramitando el texto, la proposición de ley que hoy estamos tramitando. Pero lo estamos haciendo y lo estamos haciendo, entre otras cosas, porque desde hace años estamos en una democracia y tenemos un sistema legal que garantiza la igualdad. Ya se ha dicho antes, se ha hecho referencia a normativas a nivel europeo, al Código Penal o incluso al artículo 14 de la Constitución, que sí que dice que todos somos iguales ante la ley, sin que pueda prevalecer discriminación alguna por nacimiento, raza, sexo, religión, opinión o por cualquier otra circunstancia. Pero de lo que estamos hablando hoy en día es de la igualdad efectiva, de conseguir la igualdad real. Y lo que es cierto es que aún existe discriminación. Aún existe discriminación en nuestra sociedad hacia las personas por motivos de su orientación sexual. Y existe rechazo social, cultural, laboral e incluso familiar. Y antes se han nombrado algunos datos de denuncias, etcétera, que demuestran esto. Y desde Ciutadans pensamos que todo ciudadano debe ser tratado en igualdad y con respeto, independientemente de su orientación sexual o de cualquier otra circunstancia. Y sinceramente, desde Ciutadans nos gustaría que en un futuro la homosexualidad no sea motivo de orgullo, pero sobre todo que no sea motivo de vergüenza y que quizás no sea motivo de exaltación, pero sobre todo que no sea motivo de discriminación. Y la verdad es que en nuestra sociedad no se pone en valor la diferencia. Parece que tenemos miedo a ser diferentes. Y nosotros pensamos que tenemos que tener la libertad suficiente para ser diferentes si así lo deseamos o si así lo sentimos. Y miren, ya se ha comentado antes, el colectivo LGTB no es el único colectivo que sufre discriminación en nuestra sociedad, no lo es. Desgraciadamente hay otros muchos colectivos que sí que la sufren. Pero este colectivo tiene determinadas particularidades que no podemos obviar. Y es que probablemente sean el único colectivo que sufren el rechazo de su propio entorno familiar. Y que hay personas que son homosexuales que se pasarán toda la vida sin reconocerlo ante su propia familia. Y estas particularidades también tenemos que tenerlas en cuenta. Y para aquellos que niegan o no intentan o no hacen ver que exista discriminación, yo creo que si nos ponemos a pensar, todos, absolutamente todos de los que estamos aquí, hemos oído, visto o presenciado muestras de incomprensión, de rechazo y de intolerancia a determinadas orientaciones sexuales. Y nos tenemos que hacer una pregunta, ¿es eso lo que queremos en nuestra sociedad? ¿Queremos que nuestros hijos, nuestras hijas, nuestros nietos, nuestras nietas, sobrinos, amigos, puedan ser discriminados en función de su orientación sexual? Pues si coincidimos en que aún existe discriminación y si coincidimos en que no queremos que se siga produciendo, pongamos medidas. Pongamos medidas y avancemos para que esa igualdad formal y jurídica de la que ya disponemos desde hace mucho tiempo sea una igualdad efectiva y real.
Y ante aquellas formaciones políticas que reiteradamente han planteado pues, la idoneidad de plantear una ley paraguas que dé cobertura, a todas las discriminaciones, nosotros pensamos que el gran problema de esto es que quizás quieran diluir un debate. Quieran diluir un debate de que se hable de homofobia y de odio hacia este colectivo. Y además, difícilmente, un único texto legal difícilmente podrá dar respuesta y cobertura a las diferentes discriminaciones que se producen en los diferentes colectivos. Por tanto, el problema no es que haya una ley específica para el colectivo LGTB. No hay ningún problema. La clave, y en lo que incide Ciutadans siempre, es que no haya coordinación. Tiene que haber coordinación, eficacia y eficiencia en todos los mecanismos y en todas las medidas que se pongan en marcha para luchar contra las discriminaciones de todos los colectivos que las sufren. Ya saben que nosotros hacemos mucho hincapié en este aspecto en general. No se trata de crear nuevos organismos, no se trata de crear duplicidades, ineficiencias. Se trata de dar a cada problema su solución de la manera más coordinada y más eficiente posible. Y además no olvidemos que hay muchas personas de este colectivo que sufren doble o triple discriminación, que son miembros de este colectivo, pero también son miembros de otros colectivos discriminados. Por tanto, vamos a coordinar todos los mecanismos y todas las medidas que pongamos en marcha para luchar contra la discriminación. Y todos estos mecanismos, todos los profesionales que trabajen en algún organismo de lucha contra la discriminación tienen que tener los mecanismos, la información, los medios y la sensibilización suficiente para dar respuesta también al colectivo de LGTB y también a sus particularidades. Y también, ¿por qué no decirlo? Esta ley puede dar visibilidad a este problema. Existe aún en nuestra sociedad discriminación al colectivo LGTB. Y tenemos que poner en marcha medidas y dar a estas personas soluciones. Y nosotros desde Ciutadans hacemos un llamamiento al respeto y a la igualdad de todas las personas como principio universal, independientemente de su orientación sexual, de su ideología política, de la lengua que hablen, de la raza, de la religión, etc. Respeto, igualdad y libertad de todas las personas. Porque por ser diferente no se es peor ciudadano y por ser diferente no se es peor persona. Por tanto, desde Ciutadans vamos a dar apoyo para que se tramite esta proposición de ley. Incluso cuando no estamos de acuerdo en el 100% del contenido, ya los representantes de las entidades ya lo saben porque nos hemos reunido muchas veces y hemos hablado incluso artículo por artículo, punto por punto. Hay algunas cosas que no compartimos, ya lo saben. Hay algunas medidas a las que sinceramente no le vemos ni viabilidad técnica ni viabilidad jurídica. Hay algunas que a nuestro entender están injustificadas. Y hay algunas que se basan en una filosofía quizás que no compartimos. Pero no se trata de hablar de lo que nos separa hoy, se trata de hablar de lo que compartimos y de lo que nos une. ¿Y qué compartimos con este texto legal? Yo creo que lo más importante. Compartimos el diagnóstico, que es que existe discriminación en nuestra sociedad, rechazo y persecución en algunos casos a las personas que son de este colectivo. Que debemos dar visibilidad a estos problemas y no mirar hacia otro lado. Compartimos también que es intolerable y que lo tenemos que cambiar. Y compartimos en que la administración pública tiene que poner en marcha medidas. Quizás diferimos en alguna de las medidas que ustedes proponen en la ley, pero lo más importante lo compartimos y por eso vamos a dar nuestro apoyo a que se tramite esta proposición de ley. Nosotros apoyaremos todas las medidas que vayan encaminadas a dar más visibilidad a este problema, a sensibilizar a la sociedad de que no se puede faltar al respeto ni discriminar a nadie por tener una orientación sexual diferente o por ningún otro motivo, a detectar cuáles son los espacios donde más se producen estas discriminaciones. Apoyaremos medidas que vayan encaminadas a canalizar las necesidades específicas de este colectivo, a que los servicios públicos sepan dar respuesta también a sus necesidades, a que haya protocolos de atención, a que los profesionales de los servicios públicos puedan tener los medios y la formación necesarias para dar respuesta. También que haya más datos, un observatorio más concreto sobre estos problemas. En todas esas medidas, en Ciutadans nos tendrán a su lado. Y ya sabemos que esta ley no será una varita mágica. Yo creo que los primeros que lo saben son precisamente los proponentes y los que llevan años trabajando. Pero sin duda me parece que es un granito de arena, un pasito en un largo camino para conseguir la igualdad efectiva de todas las personas, por cualquier motivo, pero también por la orientación sexual. Muchas gracias, señora presidenta.
En nom del grup parlamentari de Convergència i Unió, té la paraula la il·lustre senyora Maria Mercè Jou. Gràcies, presidenta, vicepresidenta, conseller. Voldria excusar també a la consellera Munté, que s'ha hagut d'absentar per un problema familiar. I també voldria saludar doncs, els representants que hi ha avui del moviment LGTB. Benvinguts a tots. No els negaré que nosaltres hem tingut un debat molt intens de quin era el millor camí davant de la presentació de la proposició de llei de drets de les persones gais, lesbianes, bisexuals, transsexuals i per l'erradicació de l'homofòbia, la lesbofòbia, la transfòbia. I voldríem que ningú malinterpretés les meves paraules. Quan diem que hem tingut molta discussió entre nosaltres, aquesta ha estat centrada només en el fet de que alguns considerem, tal com ha quedat recollit en el Pla de Govern 2013-2016, aprovat per l'acord de govern de l'11 de juny del 2013, que el que cal és elaborar una llei genèrica de no discriminació. Molts arguments donen suport a aquest plantejament. La Unió Europea agrupa sovint diferents àmbits susceptibles de discriminació als efectes de la seva protecció. A l'Estat espanyol, la no discriminació de les persones d'aquest col·lectiu i d'altres col·lectius susceptibles de discriminació és contemplada des del punt de vista laboral amb una normativa resultant de les directives europees i també en l'àmbit penal. Resta pendent la regulació d'altres comportaments discriminatoris fora de l'àmbit laboral i no regulats com a delictes. En aquest sentit, es pot veure hi pot haver també un règim d'infraccions, sancions, no només pecuniàries. Una llei genèrica de no discriminació comporta la creació o assignació de funcions de tutela, coordinació, règim d'infraccions, sancions, elaboració d'estudis, dictàmens, a un organisme amb caràcter independent. No té massa sentit que això es faci per cadascun dels col·lectius de persones que en aquests moments són susceptibles de patir algun tipus de discriminació. A més, una llei de caràcter transversal que abasti diversos àmbits de discriminació permet regular en un únic ens o òrgan amb funcions de tutela i coordinació pels diversos àmbits de discriminació, fet que també comporta menys despesa estructural i de funcionament. Però també ens permetria d'una vegada i d'una manera uniforme portar endavant polítiques i tècniques per tots els àmbits i resoldria coherentment els supòsits de discriminació múltiple. I també crec que és important dir que això podria evitar el fet que hi hagués una llei genèrica eventuals problemes de priorització entre col·lectius susceptibles de discriminació. Tot i que aquests arguments són per nosaltres arguments de molt de pes, ens trobem amb la proposició de llei presentada pel col·lectiu i avalada per diversos grups d'aquesta cambra. Davant d'aquest fet, el que tampoc volíem era presentar una esmena a la totalitat perquè això acabés suposant que algú digués, clarament de manera malintencionada, que Convergència i Unió no està a favor de la no discriminació d'aquest col·lectiu perquè no seria veritat. En aquest sentit, només recordar que el Parlament de Catalunya, l'any 1998, va aprovar la primera llei de parelles homosexuals i heterosexuals de l'Estat espanyol i de tot l'entorn llatí. Tant és així que alguns diputats francesos van venir a Catalunya per informar-se de com s'havia fet. I més que res van venir perquè es va fer sense cap tipus de problema, sense cap discurs agre. Al contrari, hi va haver, primer de tot, hi va haver el respecte. És important que ho recordem, això. Va ser l'any 1998, sent consellera de Justícia l'actual presidenta del Parlament de Catalunya, la senyora Núria de Gispert. I com he dit, convé recordar-ho. També vull fer referència a l'enquesta que es va fer el 2012 als 27 països de la Unió Europea i que va ser publicada just amb el motiu de la celebració del 17 de maig. Les dades que reflecteix aquesta enquesta creiem que ens permeten afirmar que a Catalunya anem més avançats en la resolució d'aquesta problemàtica. Per exemple, l'enquesta ens mostra que un de cada dos LGTB, ja ho dic, això és pel nivell de tota Europa, declaraven haver-se sentit discriminats o assetjats en algun moment de la seva vida i amb freqüència, en més d'una ocasió. També reflecteix que a l'escola i a la feina i a la vida privada els membres d'aquest col·lectiu encara són víctimes de violència i d'assetjament o que el 68% dels homosexuals han estat víctimes de violència en el darrer any
per la seva orientació sexual. El 47% discriminats o assetjats. A l'escola han sentit o han vist conductes despectives cap a un nombre, cap a un membre, perdó, d'aquest col·lectiu del 32%, i com així també s'ha vist, doncs es veuen que encara hi ha del 13% quan estan buscant feina, el 19% a la feina i també un 24% en el seu entorn privat. El que més també ens sorprèn és una dada, que és el que responen encara moltes persones quan diuen vostè ha denunciat l'incident, un 49% encara diu que no l'ha denunciat. I aquí crec que s'equivoquen i ens equivoquem tots plegats, perquè és molt greu que en aquests moments encara a nivell d'Europa hi hagi un 49% de no denúncies. Des de CiU volem expressar la voluntat de continuar treballant contra tota discriminació i pels drets de les persones, de totes les persones. Creiem que és important que diguem que la voluntat és la de continuar treballant, no la de treballar, perquè ja hi treballem i com ja he dit des de fa molt de temps. Realment, a Catalunya, com ja he comentat, hem estat pioners en molts àmbits, també en aquest, perquè per nosaltres el més important és la persona, la seva llibertat. Per nosaltres el més important és el respecte. Pels altres és la tolerància i és acceptar la diversitat. Això ho hem fet, això ho hem defensat sempre i per tant no ens costa gaire ara en aquest moment fer un pas endavant en qualsevol cosa que ens suposi fer un pas endavant pel respecte dels drets de tots i totes. I faig només un parèntesi per alguna al·lusió que s'ha fet a Unió Democràtica. Nosaltres som un partit humanista i com a partit humanista no tenim altra vocació que respectar el dret de tothom. En aquest apartat també pensem que les polítiques preventives són molt importants. S'ha de formar en la diversitat, en el respecte a la diferència i en la dignitat de les persones, que és l'indicador del grau de maduresa cívica i democràtica més important. Hem avançat molt, tant des del punt de vista legal com formal, i això és un fet. Però precisament perquè volem millorar els nostres drets, els de tots i els de totes, també volem posar de manifest que, independentment del que passi avui, que entenem que aquesta llei podrà continuar la seva tramitació, el grup parlamentari de Convergència i Unió no renuncia a portar endavant una llei integral de no discriminació que abasti a tots els col·lectius de persones que per un motiu o altre són víctimes de discriminació. I en aquest sentit demanem al govern que continuï treballant en aquesta línia, que presenti tan aviat com pugui el projecte de llei integral, el qual haurà d'incloure tot allò que s'hagi acordat en la tramitació de la proposició de llei que avui ens està ocupant. Segurament avui, com ja he dit, l'esmena a la totalitat no prosperarà i aquesta proposició de llei continuarà la seva tramitació. En aquest punt també volem ser molt clars. Treballarem a fons el text proposat i presentarem esmenes per tal de millorar-ne tot el seu contingut, tant de fons com de forma. Ja avanço que tenim la voluntat d'esmenar bastants articles de la proposició de llei, com ara el que fa referència a la creació del servei d'atenció integral adreçat a les persones LGTB, atès que pensem que no té cap sentit crear serveis integrals per cadascun dels col·lectius susceptibles de patir discriminació, o el que fa referència a l'òrgan rector i coordinador de les polítiques LGTB, atès que pensem que el que cal és que a l'hora de fer les diferents normatives sempre es tingui present la no discriminació i en general introduirem esmenes en tots aquells articles que vagin més enllà d'evitar la discriminació de les persones en funció de la seva orientació sexual. Atès que el que creiem cal evitar és la discriminació, però això no es pot fer a través de la creació de serveis separats, sinó a través d'uns serveis que tractin per igual a qualsevol persona i que estiguin preparats per atendre i comprendre la diversitat tal com ha quedat recollit en el nostre Estatut d'Autonomia, on, com recordarem, amb el seu article 40.8 s'especifica que els poders públics han de promoure la igualtat de totes les persones amb independència de l'origen, nacionalitat, el sexe, la raça, la religió, la condició social o l'orientació sexual. I també han de promoure l'erradicació del racisme, l'antisemitisme, la xenofòbia, l'homofòbia i qualsevol altra expressió que atenti contra la igualtat i la dignitat de les persones. Per tant, en definitiva, davant de les dues premisses que ja he posat, que és, per una banda, no renunciar a acabar portant aquí al Parlament una llei integral de no discriminació i també avançant doncs, que volem entrar a fons a discutir el projecte de llei i la proposició de llei que avui ens ocupa, amb la voluntat doncs, de que de la mateixa manera que nosaltres
doncs avui fem aquest esforç, també hi sigui aquest esforç per part de les persones del col·lectiu, per poder arribar al final de tot a una bona entesa. Davant d'aquestes dues premisses, el grup parlamentari de Convergència i Unió no donarà suport avui a l'esmena a la totalitat presentada pel Partit Popular. Moltes gràcies, presidenta. Cridem a votació. Finalitzat el debat, passem ara a la votació de l'esmena a la totalitat presentada pel grup parlamentari del Partit Popular de Catalunya. Comença la votació. Atès que l'esmena a la totalitat ha estat rebutjada per 17 vots a favor i 110 en contra, de conformitat amb l'article 105 del reglament, aquesta iniciativa legislativa continua la seva tramitació.